Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Hola Laia, què tal? Com estàs? Com ha anat la setmana? Molt bé, Paula. Bueno, m'encanta que hagi anat molt bé. Benvinguts a un nou episodi de Bata i Bota. I Laia, avui porto el tema fascinant dels sentits. Però no parlarem dels típics com el tacte, la vista, el so, l'olfacte o el gust. No. Avui explorarem un altre tipus de sentits, entre cometes, una miqueta, que tenen uns organismes que sovint ni ens imaginem que puguin tenir aquestes capacitats. Saps de qui estic parlant? O de què estic parlant? Ara m'has deixat intrigada, és que estic una mica desubicada. De què m'estàs parlant? Vale. Doncs et parlo de les plantes. A veure, un moment, les plantes, però si no tenen ni sistema nerviós ni cervell. O sigui, com pot ser? Les plantes tenen sentit? O t'estàs quedant amb mi? A veure... Vale, t'explico. A veure, és cert, les plantes no tenen un cervell com el nostre ni experimenten el món de la mateixa manera que nosaltres. Però això no significa que no siguin increïblement sensibles al seu entorn. De fet, són mestres de l'adaptació. Gràcies a mecanismes biològics sorprenents, les plantes poden percebre estímuls externs com la llum, la gravetat, vibracions, temperatura, humitat i fins i tot el tacte. I a més, també poden ser capaces de comunicar-se entre elles i altres organismes. M'està agradant això i vull saber per on vas. Vale. Bueno, doncs encara fliparàs més amb els exemples que et posaré sobre algunes capacitats sensorials que tenen aquestes plantes i el mecanisme biològic que hi ha darrere. D'acord? Vale. Per començar parlarem de la mimosa púdica, que és una planta que, si la toques, les seves fulles es pleguen. Es retreuen? Es pleguen? Es pleguen, o sigui, són com unes fulletes que són així en plan obertes i tu toques la fulla i fa pup, i es plega com un llibre. Que mones! Sí, són super cute. Llavors, però per què fan això? Doncs bàsicament és com si fos una mena de mecanisme de defensa, una resposta defensiva, coneguda com a espérate, que la paraula és complicada. Tigmonàstia o seismonàstia. Vale? Tigmonàstia o sesmonàstia? Seismonàstia, sí. Uau! Que es dona quan les toquen, es golpeien o s'exposen a estímuls externs com el vent, la calor o les vibracions. Llavors, aquest fenomen té una base biològica molt interessant que implica canvis ràpids en la pressió d'aigua dins de les cèl·lules de certes estructures de la planta. Llavors, a més de la fotosíntesi, que és una de les funcions clau de les fulles, aquestes estructures de la mimosa púdica també juguen un paper clau en la defensa de la planta, ja que el seu moviment ràpid pot dissuadir els herbívors i protegir-la de danys físics. Vols que t'expliqui una cosa interessant de la mimosa? A veure, explica'm. Jo quan era petita, la meva tieta tenia una mimosa púdica. En aquell moment no sabia que era una mimosa púdica, però el que em feia molta gràcia era de que si tu la tractaves amb carinyo, aquestes fulles s'anaven tancant a poc. Però si tu agafaves i li donaves un cop fort, es feia la morta. I era molt divertit jugar amb ella. Hòstia, que heavy. Però això podria ser perquè com la tocaves suau, doncs clar, llavors la resposta era com més lenta, no? Sí. Però si fas un moviment molt brusc, doncs clar, la planta diu, ojo, cuidao, que aquí potser em mengen, saps? Me matan! Ja. Doncs sí, molt interessant això de la mimosa púdica. I has dit que les plantes es poden comunicar. Abans ho has dit. Sí, he dit que es poden comunicar. Jo vull que extenguis una mica més això, necessito que m'expliquis, perquè no veig una planta cridant-se aquí com les mandràgores de Harry Potter. No, les plantes no criden, o sigui, seria molt graciós. En plan, jo què sé, tens una planta, li falta aigua i diu, Laia, aigua! No fan això. Podria ser útil, però no ho fan. Però no criden, però tenen un sistema molt sofisticat de comunicació basat en senyals químics, elèctrics i fins i tot xarxes de fongs. Vale? Llavors, un exemple de comunicació química es dona quan una planta és atacada per un herbívor.
Llavors, què fa la planta? Doncs allibera uns compostos volàtils que alteren les plantes veïnes i d'aquesta manera les plantes del voltant doncs, capten la senyal i activen les seves defenses per produir substàncies tòxiques, com per exemple els tanins, i així doncs, evitar que els animals se les mengin. És com dir, en plan, compte, que aquí hi ha perill, no em mengis, saps? Sí que és veritat que hi ha algunes plantes que fan substàncies que són una mica més àcides o que tenen un gust que no és gaire agradable. Exacte. Perquè els animals quan se les mengin diguin ui, aquesta planta no està bé i l'hem de deixar de menjar. Sí, aquesta planta no té bona pinta. Sí, les plantes no es mouen gaire, però sí que és veritat, tens de donar la raó quan dius que es saben comunicar. Exacte. I bueno, i abans també t'he explicat que també es poden comunicar a través de xarxes de fongs, i això és superinteressant, això m'encanta. Vale, t'explico. Sisplau. Això de les xarxes de fongs es coneix com el Wood Wide Web, vale? Que wood és de fusta o de bosc. Bueno, sí, fusta. Sí, no? Wood és fusta, vale. English, level bitxo. Wide és com ample i web és xarxa, no? Doncs bé, les plantes el que passa és que es connecten a través de xarxes de micorrizes que són fongs simbiòtics que uneixen les arrels a diferents plantes. Llavors, amb aquesta xarxa poden intercanviar recursos com aigua, nutrients i fins i tot missatges químics per alertar-se de perills. És gairebé com si fos un internet vegetal. Això sí que ho diguis. Sí, que a més de comunicar-se, les plantes tenen un punt d'altruisme, no? Exacte. O sigui, si una planta, per exemple, detecta que la seva veïna té problemes per obtenir nutrients, doncs aquesta li pot enviar a través d'aquesta xarxa de fongs i ja està, i salva la veïna. És com, piques al veí, no tens sal? Hola, em dones sal? Doncs la planta igual li dona aigua. Bueno, no aigua, però potser li dona altres nutrients. Sí, comparteixen, em sembla bé. Sí. I coneixes algun altre tipus de comunicació així? Algo més especial? Necessito més... Més xitxa. Necessito més xitxa. Hem vingut aquí fets de parets. Molt bé. Doncs sí, també hi ha el que es coneix com la comunicació física, on les plantes poden detectar estímuls físics com el vent o les vibracions i respondre a ells. Llavors, aquest mecanisme també es coneix com tigmomorfogènesis. I un exemple seria quan una planta s'exposa regularment al vent o al contacte i llavors ajusta el seu creixement desenvolupant tiges més robustes i resistents. És a dir, el mecanisme molecular que hi ha darrere, per exemple, seria que l'estimulació mecànica activa gens relacionats a la producció de lignina i llavors reforça les parets cel·lulars, fent que la planta sigui molt més resistent. Buah, em sembla superincreïble el que m'estàs explicant. Sí, és molt guai, és molt guai, perquè sempre veiem les plantes com allà soles, en plan, no sé, no es poden moure, no poden fer res, però no, fan molt més del que nosaltres pensem. Ni que ho diguis. És molt interessant. Uau, Paula, sens dubte jo crec que ens acabes de descobrir un món ocult, que és el món de la fantasia de les plantes. Sí. Pues res, gràcies per portar-nos aquest tema tan fascinant. Doncs res, Laia, gràcies a tu i gràcies a tots els oients de Bata i Bota per acompanyar-nos en aquest viatge pel món sensorial de les plantes. Així que la pròxima vegada que veieu una planta, qui sap, potser us està escoltant. Com també ens podeu escoltar nosaltres. Efectivament. A l'Spotify, a l'Alexa, a moltes altres plataformes i res més, només ens queda dir una petita cosa. Stay curious. Adeu. Adeu.